Hem tingut de tot, hem tingut poc vent, hem tingut molt de vent, hem tingut que posar 2 rissos i mira com s'ha liat la llenoa quan hem posat els rissos. Bueno. Hola, amics de la mar! Avui visitarem Port Ellen, a l'illa d'Islay. El passatge dura unes 15 hores i tenim moltes marees a considerar a la ruta. Com que la marea canvia de direcció cada aproximadament 6 hores, és impossible portar sempre la marea a favor. Sortirem de Tobermory amb la marea en contra, perquè al principi del Sound of Mull la marea és fluixa, de mig nus. Anirem així durant unes 3 hores. Al final de l'estret, la marea pot ser molt forta, fins a 3 nusos. Per això calculem la nostra arribada amb el canvi de marea. D'aquesta manera, ara la marea ens empeny fins al Sound of Luing. Aquí la marea pot arribar als 2 nusos. Per tant, ens convé seguir tenint-la a favor fins que arribem al Sound of Jura. Ja han passat 6 hores més i torna a canviar, en contra. No hi podem fer res. Tenim marea en contra d'un nus i mig al Sound of Jura. La marea canviarà de nou quan ens apropem a Port Ellen i arribarem amb marea alta. Bé, aquest és el pla. A veure com surt! Bon dia. Avui sortirem ben d'hora. Intentarem arribar a Port Ellen des de Tobermory. Són unes 15 hores. Ara són les 3:45. Aquest és el Sound of Mull. Deixem la illa de Mull a la dreta. Aquesta part és Escòcia, és el continent. I anem pel Sound of Mull. Volem passar el Sound of Luing i després el Sound of Jura amb el nostre camí cap a la illa d'Islay. Quin dia més maco. Millor del que havíem previst. Però no fa vent. No fa vent. Bueno, anem a poc, a motor. Ara la marea canviarà aviat i es posarà del costat meu. De moment anem contra marea. Sortida del sol espectacular. Tothom està dormint. Jo faig el primer torn i després ja ho veurem. Hem sortit a les 5 i ara són 10 minuts per les 6. Anem bé. Anem molt bé. Poc a poc i bona llet. La viola sortida de sol. What do you call this castle? How? Dewar? Yeah. Dewar, Castillo de Dewar. Ja han deixat el...
What do you see? Watch the pump straight ahead. Straight ahead, okay. El vaixell que s'hi acosta, el Candida, és d'uns amics. Quedem per ràdio a veure'ns a Port Ellen. Ells, però, trigaran uns dies més, ja que decideixen protegir-se del mal temps que s'hi acosta en un fondeix proper. Nosaltres vam decidir continuar. Bueno, ja estem arribant. Hem tingut de tot. Hem tingut poc vent, hem tingut molt de vent, hem tingut que posar 2 rissos. I mira com s'ha liat la llenoa quan han posat els rissos. Bueno, ho trec. Ara un altre cop no tenim vent. Hem tingut ratxes de 22 nusos. En fi, una mica de tot. Ara traurem la llenoa que m'està fent riure. Bueno, ensenyo. Això és la illa de Jura. L'estem deixant enrere. Allò són les, ells diuen les mamelles de Jura. De Jura's Bobs. I aquesta és la illa de Isla. Aquí anem, cap a Isla. A buscar Port Ellen. Per descomptat. Whisky, destileries, de tot. I vinga, passarem allà una nit o dos. Depèn del vent. Ja veurem. Anem cap a dintre. Allò és el Mall of Quintar. I aquella és la illa de Gia. Gia està allí. I allò és el Mall of Quintar. Això és Quintar Península i allà al final és el Mall of Quintar. La cançó de Paul McCartney. Mall of Quintar, oh, mi sole. Bueno, la busqueu al Google. Ferri que surt de Port Ellen. That's the ferry. Aquí dins l'Odom. It's about living. Yeah. Because he can't get a space. Okay, turning the green marker. Heading to the other cardinal. Port Ellen.
el Cardinal o el Cantón. Wow, it's windy. Perfect for mooring. That's what we like. No. Yeah, we can start to look for places and fenders and Just anywhere. huh? Yeah, anywhere we find, yeah. Start to look for place and put the fenders. What you say, starboard side? We all get ready on the starboard side. But the one I see is a port side. He's on the starboard side. Eh? Right there. Is it starboard side? Yes. Starboard side. I can see it. It's right to the left of the boat on the end. At the left of the boat at the end? I can see. In the middle one? I can see where I'm going. Oh, that one, the last one, no? Yeah. It's not a boat there, no? It's free? Yeah. Okay. There's more room there. Did I just jump off and grab the boat? Yeah, yeah. Okay. I'll put a line to in the middle. Well, yeah, we do that after we stop, don't we? I can see Jordi. Yeah. It's going to push me to the pontoon. You're right, right. Take this. Take it off the plate. Yeah. Put it around the loop. Put it around the peak. Quickly, quickly. Jordi, you are over the... Okay. That's good. Ah, give me the phone. Stop. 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 Let me see. Port Ellen és un petit poble de l'illa d'Islay, a Argyll, Escòcia. La ciutat porta el nom de l'esposa del seu fundador, Walter Frederick Campbell. El seu nom anterior, Leodamas, deriva del nòrdic antic, la llengua dels vikings, que significa el port de Leod. Port Ellen
està construït al voltant de la badia de Leodamais, el principal port d'aigües profundes d'Aila. És la ciutat més gran d'Aila, només una mica més gran que Bowmore, i proporciona la principal connexió de ferri entre Aila i el continent, a Kenna Creek. Existeixen unes 9 destil·leries de whisky només en aquesta illa, i 4 d'elles són a Port Ellen. Arberg, Lagavulin, Laforaig i la reoberta aquest mateix any destil·leria de Port Ellen. Quin és el vostre favorit? Square. Fàcil d'endevinar. És el Square. Que és Hill Street o High Street, una de dos. Main Street. Of course, Main Street. No tenen molta imaginació per posar els noms. I sempre tens un Square, sempre tens un Main Street com aquesta, sempre tens un Hill Street. És Main Street. Però mira, ho posa en gaèlic. Briom's Right. No sé, gaèlic o... Allà està la destilleria Bowmore, on he trobat l'ampolla de 35.000 lliures. Si algú vol que m'ho demani, que posi els diners al banc primer, més els gastos de lliurament, i li compro. Bowmore. Hi ha una destilleria, per descomptat, com tot arreu. Destilleria de Bowmore, i he trobat que hi havia una ampolla de 50 anys que valia 35.000 lliures. Posaré una foto si no recordo. 35.000 lliures per una ampolla de whisky. Ara això, i s'ho veurà. Aquesta veia, fantàstica. Tot amb autobús, Tot i que avui fa un vent offshore que fa que aquest lloc per creuer seria ideal. Ja està la Claire. Vinga, continuem. La meva dona, que és d'Irlanda, diu que sopar aquí o dinar aquí, diu que fa massa calor. Diu que fa massa calor. Bueno, què penseu? És el nostre darrer dia a Escòcia. Demà salpem cap a Irlanda. Però els nostres amics de Candida han aconseguit arribar i aquesta nit la passarem en bona companyia. Jo no m'atreveixo encara a fer vídeos mentre navego,
i molt menys amarrant. Per això crec que la tripulació de Candida els hi agradarà tenir aquest vídeo de la seva entrada a port i amarratge. Si us ha agradat el vídeo, sisplau, subscriviu-vos al canal, doneu-li al like i deixeu un comentari. Gràcies per la vostra atenció. Ens veiem creuant el Canal del Nord. Proper destí, Ralling Island. Fins aviat, amics.